tarda. Des de l'Institut de Sa Colomina volem comunicar-vos prevencions per evitar els accidents de tràfic, domèstic i centre educatiu. Aquests accidents, per desgràcia, són els més freqüents a la nostra ciutat, així que per prevenir-los us oferim unes simples pautes per a tenir en compte. Els de trànsit es poden evitar. Primer de tot hem de tenir el cotxe en bona condició, a més de tenir precaució a l'hora de conduir. Una altra manera que poca gent respecta són els límits de velocitat i una altra cosa que no es respecta és utilitzar el cinturó de seguretat. Així que, per favor, respecta les senyals de seguretat i sempre recorda posar-te el cinturó de seguretat. Una altra acció que es pot dur a terme és no tenir accidents, és no conduir baix substàncies com l'excés d'alcohol o drogues. Així que abans de conduir, assegura't que estàs sobri. Quan hi hagi males condicions climàtiques, comprova si la carretera està en bones condicions. Així que, per exemple, els dies de pluja hauràs de reduir la velocitat. Els accidents domèstics i de centre educatiu. Els accidents domèstics o al centre educatiu són freqüents i poden afectar a tothom, especialment als infants. Per prevenir-los és important el coneixement de riscos, ser conscient dels perills com caigudes, cremades i descàrregues elèctriques. És essencial per evitar accidents. També la seguretat a casa o al centre. Mantingueu els cables fora de llocs perillosos i ensenya als nens que els endolls no són joguines. Assegura't que els mobles estiguin ben col·locats per evitar ensopetjades. També la supervisió de nens és molt important. Els nens necessiten supervisió constant, especialment en zones de risc, com la cuina i el bany, o al pati, en cas d'estar al centre. També tenen que tenir en compte l'educació i consciència. Educa els nens sobre els perills de la llar i com evitar-los, incloent i la cura amb lleugers afilats o calents. Ús d'equips de seguretat. Instal·la dispositius de seguretat com barreres i protectors d'encaixos per protegir els nens. Prudent, mantingués una actitud vigilant i actua amb precaució en situacions potencialment perilloses. Entorn segur. És fonamental que l'institut sigui un lloc segur. Això implica mantenir les instal·lacions en un bon estat, assegurant que no hi hagi objectes perillosos o desordre que puguin causar caigudes o lesions. Les àrees de joc han de ser revisades regularment per a garantir que estiguin lliures de perills. Educació sobre seguretat. És important educar als estudiants sobre riscos i com evitar-los. Això inclou ensenyar-los a reconèixer situacions perilloses i a actuar de manera segura en diferents entorns dins l'institut. I per últim, parlaré un poc sobre els protocols d'emergència. Com establir i practicar protocols d'emergència per a diferents tipus d'accidents pot preparar als estudiants i al personal per actuar ràpidament en cas d'un incident. Això inclou saber com respondre a lesions comunes i quan buscar ajuda mèdica. Per favor, comparteix aquest vídeo amb els seus amics, companys, coneguts i familiars per fer que la nostra ciutat sigui un lloc més segura. Esperem que aquests consells us hagin servit i moltes gràcies per la vostra atenció.